Les màquines han començat a desmuntar les 88 casetes del càmping il·legal de la colònia de Sant Pere. Han hagut de passar més de 20 anys d'ençà que es van construir en terreny rústic i sense permís. Una sentència judicial i l'Agència de Disciplina Urbanística del Consell de Mallorca van confirmar al juliol que no podien continuar allà. La propietat del càmping té fins dia 2 de novembre per retirar-ho tot. Bon dia, i dilluns comença la campanya de la vacunació contra la grip, que combinarà també la cinquena dosi de la Covid-19. La vacuna d'enguany inclou per primera vegada els infants entre els 6 mesos i els 5 anys i també els fumadors. S'injectaran 266.000 dosis de vacunes. Dilluns s'immunitzarà primer els usuaris de residències, centres de dia i els professionals sanitaris. A partir del 23, la vacunació s'obrirà a tota la població de risc. Dia 3 de novembre serà el torn dels infants. Salut espera arribar al 60% de les immunitzacions. Si logramos una vacunación en un número importante de personas, estamos protegiendo a la comunidad y estamos protegiendo a personas que, por desgracia o por patología determinada, no puedan vacunarse. Además, estamos evitando ingresos hospitalarios porque no suelen darse las formas graves ni de COVID ni de gripe. Accident mortal a l'autovia d'Inca. Un motorista s'ha mort aquesta matinada a l'altura del polígon de Marratxí. Segons la Guàrdia Civil, un cotxe ha embestit la moto per darrere i el pilot de 30 anys ha caigut sobre l'asfalt. En aquell moment, un altre turisme li ha passat per damunt. I a la carretera de Mó, a la Mola, tres joves han resultat ferits en tombar el seu cotxe després de sortir de la via. Dos dies després que el Partit Popular vagi registrar la proposició de llei per tancar l'oficina anticorrupció, el seu director, Tòfol Millán, considera que suposarà una pèrdua de drets de la ciutadania. I l'exèrcit celebra per primera vegada l'acte del 12 d'octubre al carrer, en lloc de dins un quarter. Ha estat en el passeig del Born de Palma, un dia abans per no coincidir amb la desfilada de demà a Madrid. L'exèrcit, cossos de seguretat i també civils han retut homenatge als caiguts. Segons el comandant general de Balears, s'ha volgut fer així per apropar els símbols al poble. I aquests cavalls són possibles compradores i compradors de formatge de denominació d'origen Mahó Menorca. Venen com a representants d'empreses de Suècia, Bulgària, Canadà, Regne Unit i Polònia per veure com es fa el formatge i establir relacions comercials amb els productors menorquins. Actualment, el 14% de les fogasses que es fan a l'illa s'exporten a l'estranger.